El problema no és la gent que fuja en patera. El problema és la política que manté la pròpia Unió Europea i els països que conformen la Unió Europea, la política colonialista d'explotació de recursos i de manipulació de governs, no? I de generar inseguretat a la zona i militaritzar les zones, no? I les conseqüències que això genera, doncs, no les volem assumir. Volem el coltan, volem la plata, volem el petroli, volem el gas, volem els diamants, però no volem els problemes que ocasiona l'explotació de tots aquests recursos, no?